Bé, abans, quan una parella se volia casar, era preceptiu que l'home demanés permís als pares d'ella, de Charlotte, per poder festejar dins la seva. Aquest fet popularment se deia demanar entrada. De vegades, si les coses no anaven així com tocaven, demanaven sortida, és a dir, demanaven permís per deixar de festejar. Demanar entrada significava que l'home podia anar a festejar dins la casa de Charlotte. Normalment se festejava 3 dies, dimarts, dijous i dissabte, eren els dies més populars per festejar. Bé, llavors, quan decidien que s'havien de casar, anaven a demanar el dia per casar-se i aquesta intenció de casar se publicava en el tabló d'anuncis dient que en fulà i fulana se volen casar. Això eren les publicades. I el capellà, durant 3 diumenges consecutius, demanava des de l'altar, des de la trona, públicament, si qualcú tenia qualque impediment perquè aquell matrimoni no se dugués a terme. Si passat 3 diumenges que ningú posés cap objecció, que aquella parella ja se podia casar, aquest fet popularment se deia tirar de la trona o tirar per la trona. El cançoner popular ja en xerra. Divendres te tiraran per la trona, amor te bona, i jo en som mocador te pararé. Llavors, quan se casaven, hi havia alguns auguris relacionats amb el dia del casament. Si el dia que se casava aquella parella plovia, això era un mal indici, un mal averany per Charlotte. Aquí mos hem de remetre a l'expressió, a la veu popular, novia banyada dins un any enterrada. És a dir, si el dia de les noces plovia, això era un mal indici per Charlotte. I aprofitant que estem aquí a l'església de Dolors de Manacor per dir que aquest bany, ara que som aquí, popularment era o és denominat el bany del Batlle.